Ets jove i vols involucrar-te en política? Has entès que allò personal és polític però et planteges com executar-ho en la pràctica? Et fa por mostrar els teus ideals a les xarxes o entorns professionals? Ets una persona compromesa amb la injustícia i la desigualtat i t'agradaria tenir una feina amb impacte social? De tot això parlarem amb la Carla González Riera, advocada especialitzada en gènere i drets humans, activista en català a les xarxes i col·laboradora acadèmica. Kandinsky también empezó estudiando Derecho. Hola, Carla. Gràcies per acompanyar-nos en aquesta improvisació número 64 i la primera de la temporada. Benvinguda. Moltíssimes gràcies per convidar-me. Em fa moltíssima il·lusió ser aquí amb vosaltres avui. A nosaltres també, i la veritat que tenir algú de confiança ens ajuda a tornar a posar-nos les piles. Sí. Doncs bé, comencem amb una frase teva del teu perfil d'Instagram que diu "The trouble was, I hated the idea of serving men in any way", de Sílvia Plath. Quan i com vas començar a adonar-te'n d'aquesta desigualtat de gènere? Primer de tot, em fa molta il·lusió que parlis de la frase, no? Perquè sento que és una frase que la Carla de 20 anys no hagués posat mai al seu perfil d'Instagram, perquè, evidentment, totes quan comencem amb el feminisme volem que se'ns vegi feministes, però no massa, o que no se'ns percebi com massa agressives, no? Perquè hi ha com aquesta pressió social, sobretot quan ets dona, de que has de donar aquesta imatge de pots lluitar, però no massa. I aquesta frase a mi m'encanta. La va escriure la Sílvia Plath, que era una gran autora que va patir molta discriminació a la seva vida i que crec que representa moltíssim molts valors de les dones joves avui dia, no? Quan ens adonem que al final volem ser nosaltres les que dictem una mica el nostre camí. En el meu cas, jo vaig començar amb el feminisme als 16 anys, una mica, alguna cosa així. Vaig adonar-me per una situació personal que em va fer molt mal i que al principi quan tu pateixes una situació així, una agressió, no? Et culpes moltíssim i de cop, ara ho penso i dic, jolín, que petita era per poder tenir aquests pensaments, no? Però em vaig començar a adonar que això era una situació sistèmica i que no era jo una persona rara a la que li hagués passat una situació masclista, no? Sinó que totes les dones del meu entorn estàvem patint el mateix, en diferents dimensions i, evidentment, traduït de diferents maneres, però que al final era un problema de totes. I creus que és això el que et va portar al dret? Perquè fa poc ho comentàvem amb la Marta, que, no sé si coneixeràs una noia que es diu Inés Hernán, ella també va fer un podcast on la van entrevistar i ella diu en aquell podcast que els traumes que tenia en la seva família, la sensació d'injustícia que va patir en l'adolescència, creu que és el que la va portar a estudiar dret. I que, curiosament, nosaltres comparàvem les nostres vides i, sí que hi havia uns certs patrons. Llavors ens preguntem si en el teu cas també hi ha aquesta relació o són altres factors els que et van acabar portant al dret. No, totalment hi ha aquesta relació. O sigui, jo, quan era més petita, quan començava l'adolescència, jo volia ser biòloga i aquí estic, que no té res a veure. Va ser aquesta situació i una mica a l'adonar-me d'aquest problema o d'aquestes injustícies que estaven patint les dones, juntament amb que jo era molt fan, soc molt fan de Harry Potter i just la Emma Watson va presentar el projecte de He for She a la ONU i jo recordo estar veient aquell discurs i pensar, uau, jo vull fer això. I quan vaig començar a investigar com podia realment ser una persona que tingués un impacte positiu, que pogués canviar el món o fer una miqueta del món un lloc millor per les dones i també garantir que quan estigués exercint o fent qualsevol cosa, que estigués ajudant a construir un món millor, sobretot per les nenes. Va ser això justament el que em va portar al final a voler estudiar dret. Que interessant. Sí, crec que... No, ves, Marta. Digues. No, que trobo que aquest és el punt, no? Fer allò que et remou per dins. Que molts cops no ho saps posar en paraules, però que davant una situació dius, ostres, la vida o el món em demana actuar, em demana saber de més. O sigui que en el teu cas va ser un encert fer dret. No, totalment, i que crec que al final vivim molts anys i per mi una cosa superimportant és saber que el que faig està tenint un impacte i també com està deixant una petjada positiva
en el meu entorn i en el que, bueno, doncs, tant el meu entorn més proper, però una miqueta més enllà. Totalment. I suposo que això també està vinculat amb la teva relació amb la política, perquè també quan ens vam conèixer em va semblar superinteressant la teva reflexió sobre el fet de que ja hi havia moltes ONGs i molts actors, diguéssim, fent lobby per aconseguir drets, per exemple, pel canvi climàtic, n'hi ha moltíssims i tal, i el que realment està faltant és més representació de totes aquestes iniciatives més de la societat civil dintre dels parlaments a diferents nivells. No? Llavors també ens preguntàvem en quin moment tu et planteges entrar en política, com ho fas, com una persona jove es pot sentir, es pot involucrar en això si li interessa, i també perquè creus que molts joves potser han perdut aquesta fe en el sistema polític i hi ha tanta gent jove que no té cap mena d'interès i que no se sent representada en absolut. Sí, jo crec que al final la conclusió ve de que els joves i les joves, sobretot, són persones que mai han tingut cap presència a nivell polític. És a dir, jo recordo estar mirant amb unes companyes quantes persones joves, menors de 30 anys, hi havia al Parlament o hi havia al govern. Crec que al Parlament eren com 4. Al govern una miqueta més, però després anaves a una institució europea com el Parlament Europeu i és que crec que n'hi ha una. Llavors, jo entenc perfectament que si tu no sents que se t'està representant a les institucions, perdis una miqueta aquest interès per les mateixes. No? Crec que som una generació en la que junten dues coses, que per una banda ens n'adonem que aquest no és el món que volem tenir, sobretot ens sentim apel·lats per problemes tals com la igualtat de gènere, en el meu cas sobretot, però temes com el canvi climàtic, la justícia social, no total i social, les dues coses, els problemes d'habitatge, però després, com que moltes vegades és molt difícil transformar això en una acció política. És a dir, jo el que veig una mica al meu entorn és que a vegades aquest sentiment de vull lluitar per alguna cosa, però sento que el món se'n va a la merda una mica, em porta a no fer res, no? A aquesta inactivitat. I jo crec que és molt important, sobretot des dels joves i les joves, que ens involucrem, no només en fer treballs, sobretot jo crec que és superimportant que fem tots els treballs socials per entendre realment el que està passant, però també que et puguis involucrar en anar a manis i fins i tot poder militar a diferents partits polítics, no? Perquè al final, per moltes organitzacions que estiguin lluitant pel mateix, qui escriu les lleis són les persones que estan als parlaments. I si nosaltres volem ser aquestes persones, hem de començar a involucrar-nos en aquest món una miqueta més polític i que se'ns esculli, no? Perquè al final això també és molt important, que a vegades en els temes de política sembla que per ser jove saps molt menys, i sí que és veritat, potser tens menys experiència vital, però tens moltíssimes altres experiències i pots aportar moltíssimes altres coses i moltes dimensions que actualment no es tenen gens en compte. En el meu cas, al final, jo vaig començar a fer moltíssim activisme per xarxes socials i ser molt vocal amb les lluites també és una forma de fer política, no? Si quan tu aconsegueixes que el teu entorn es comenci a involucrar per una causa en concret, que es comenci a manifestar per aquesta causa, que comenci a difondre aquesta causa i que fins i tot que s'impliqui activament en un partit polític, a mi això la veritat em sembla increïble i crec que s'hauria d'encoratjar a les generacions més joves a estar dins d'organitzacions, a participar a manis i també a militar partits i que se'ns escolti. No? Al final, fer una política que sigui no només pels joves, no? O sigui, jo no vull que se'ns segueixi marcant la política per persones que realment no estan vivint les nostres realitats, no? Sinó que al final siguem les joves les que també puguem començar a redactar aquestes lleis, puguem començar a fer que la nostra veu s'escolti a les institucions. Sí, totalment d'acord, perquè al final poder no tenim l'experiència, perquè no tenim els anys, però la nostra realitat és real i tenim dificultats que realment també tenim dret a alçar la veu i que per això estan les institucions i les agrupacions, no? I els moviments socials per realment també nosaltres demanar el que necessitem i que realment des del poder es prenguin decisions. I en aquest sentit et volíem preguntar, nosaltres que ens encanta els convidats perquè sempre s'autocensuren, si has tingut pors a expressar la teva ideologia públicament.
Jo crec que sí i no. És a dir, jo crec que sóc una persona que em costa molt callar-me. O sigui, des de molt petita és que sóc incapaç, és una conversa que sempre he tingut amb la meva mare, és que si necessito dir una cosa, és que no puc, és com que la tinc dins i necessito dir-la. Llavors, sempre, per mi, la justícia social ha sigut un pilar a defensar la meva vida. O sigui, jo vaig començar a fer activisme a les xarxes quan tenia 13 anys. O sigui, quan la gent va començar a tenir Instagram, no? Llavors sento que això sempre ha format part de mi. Però sí que és veritat que quan vas creixent, o sigui, al final venia de... Bueno, jo soc de Cerdanyola del Vallès i no és una ciutat gaire gran i és una miqueta bombolla. I sí que quan jo vaig començar a fer feminisme, activisme feminista, em vaig trobar amb algunes barreres, no? Però al final, al ser una ciutat més petita, com que és més fàcil que el teu públic i que les persones amb les que interactuïs sigui una conversa molt més propera. Però sí que és veritat que quan vaig entrar a la universitat em vaig trobar amb una cosa que no m'havia passat mai, no? I que crec que a la majoria de dones que som una miqueta vocals per algunes coses ens passa, i és que jo recordo a la meva segona setmana de carrera que em van dir que era una feminazi per les coses que pensava a xarxes, i jo pensava, però què dius? I això qui t'ho va dir? Pues un company de la meva classe, sí. Això és Company, super... Quina sorpresa, no? Totalment. Clar, jo estava flipant perquè a sobre ja no només que ho pensis, sinó que et creguis amb la impunitat de... És que crec que era la nostra tercera setmana de primera carrera, que a sobre, jolín, és que estàs cagada, la veritat, i clar, que un company a mi se m'apropés a la tercera setmana a dir-me és que t'he bloquejat de xarxes socials perquè ets una feminazi, com davant de gent, i com que a ningú li semblés estrany o que al final jo no necessito que ningú em defensi, però Aquesta, que ja no és una persona que ho diu, sinó que la resta són còmplices per no dir res. I lo insultant que realment és aquest terme. O sigui, ara s'està com donant la volta i s'està intentant donar-li un terme positiu i ens estem fent aquest terme una mica nostre, però si tu pares a pensar, t'estan comparant amb una persona nazi i tu el que estàs és... O sigui, estàs lluitant per la igualtat entre totes les persones de la Terra. O sigui, és molt fort el mal ús que es fa d'aquesta paraula. I a mi també, jo també tinc experiències així que són molt curioses, com per exemple, amics de la meva parella, passar-li per privat històries que jo penjo sobre, per exemple, jo estic en contra de la pornografia i llavors passar-li i dir-li, tu saps que la teva parella posa això? I és com... Uau! Què? O sigui, què pretens que et respongui? Com pretens que no ho sàpiga si faig d'això la meva personalitat, diguéssim? O sigui, realment creus que podria estar amb una persona a la que jo ja no li hagués dit tots aquests discursos que penjo? O sigui, com que crec que en aquest sentit em sento molt identificada amb tu i t'admiro molt per això també, perquè realment jo sí que potser tinc més por a expressar com la meva, no sé, les meves idees tan obertament, però realment és que ara ho estic començant a fer més perquè he entès que forma part de la meva identitat i que no puc, o sigui, sóc un ésser superpolític i a vegades m'agradaria no ser-ho tant, però no puc deixar de ser-ho. Llavors és com, forma part de qui soc i ja està. Llavors, doncs endavant amb això. I si realment a una organització no li interesso per les meves idees, és que segurament aquella organització tampoc m'interessa a mi per les seves. És que 100%, totalment. O sigui, ara que comentaves això de què li passaven a la teva parella, no? O sigui, jo recordo, i força recentment, que algú que quasi no em coneixia em va dir, bueno, perquè també estic fent molt activisme a favor de la bisexualitat, no? I per visibilitzar la situació tant del col·lectiu, però concretament de la bisexualitat. I que algú em va dir, no pots fer que el feminisme i la bisexualitat sigui la teva personalitat. I jo, però per Instagram, i va ser com, hold my beer. O sigui, sí puc. I ho estic fent, i no passa res. Per contra, sí que és veritat que... tu, vull dir, és que al final ets tu, forma part de... No em segueixis, és que no passa res, estàs consumint el meu contingut que realment no t'agrada, però bueno, si t'està fent pensar una mica, o sigui, realment sí que t'està arribant el missatge, tot i que el teu sentiment sigui una mica de rebuig i de que doncs, no estàs empatitzant amb les causes, doncs a mi si t'arriba, millor, la veritat. Totalment. I en aquest sentit, a la feina també t'has sentit amb aquesta llibertat o has hagut de moderar el discurs o com te les has emmanegat en l'entorn més professional i més conservador? Perquè al final al sector del dret hi ha algunes branques bastant conservadores, llavors és també molt interessant perquè jo ara miro enrere i crec que m'han faltat moltes vegades i em segueixen faltant avui en dia recursos per fer front a certs comentaris, a certes actituds
I això també és com un tema superinteressant de per què ens falten aquests recursos. Realment és curiós, no? No és perquè sí. Les branques, perdó, diria totes les branques del dret. No crec que hi hagi alguna que se salvi. Total. No, teniu tota la raó. I jo crec que sobretot sent dona jove és molt difícil, moltes vegades, sobretot quan comences a una feina nova que pot ser en un entorn una mica més conservador, perquè hi ha moltíssima pressió, no només a nivell del que has de fer, no? Que és una mica la pressió que tenen també els homes, sinó pressió estètica, pressió del que dius, pressió de com ho dius. Llavors, jo sí que en certes situacions i en certs episodis laborals m'he trobat amb el conflicte de dir, vale, fins on puc arribar a... No només, o sigui, a nivell d'activisme a xarxes no l'he canviat mai, crec que realment al final, és el que us comento, no? Pues, seguir-me és la decisió personal de cada persona, però jo també puc controlar quines persones estan accedint al meu contingut, cosa que crec que és superimportant, també per salut mental. Però, per altra banda, sobretot a la feina, no? És una línia molt fina. Jo sí que crec que el que he après una mica és a poder donar sempre una resposta, perquè és que, de veritat, sóc incapaç de veure una situació injusta o una situació masclista i quedar-me en silenci. És que no puc, sigui amb mi o sigui amb una altra persona. Però estic encara, no diria he trobat, però els estic trobant els recursos de com dir-ho perquè no se'n pugui retreure res. I per altra banda, una que me n'he donat és que et guanyes molt respecte. Perquè hi ha aquest pacte del silenci de que quan ningú diu res, això es deslegitima. O sigui, es legitima, és un discurs que es legitima. Però de cop una persona diu com aquest comentari és masclista, o això està fora de lloc, o això no ho pots dir, o això no m'ha fet sentir còmode, i hi ha com una reacció general de dir uau, algú ho ha dit, però estàs obrint com la caja de Pandora i realment jo el que m'he trobat moltes vegades és que en entorns així, a la que jo he dit escolta, això no em sembla correcte, diferents persones ho han començat a dir, com que a vegades el que és més difícil és ser la primera que ho està dient, no? I a vegades és una putada, però sí que em sembla superimportant estar en un entorn, és que per molt conservador que sigui, o sigui, si en el segle XXI hi ha coses que no es permeten, o sigui, hi ha coses que no són diversitat d'opinions, o sigui, una cosa masclista és una cosa masclista, tinguis la ideologia que tinguis. Totalment. Això és superinteressant per fer un webinar com per fer una col·lecció de totes les respostes que les noies estan fent servir i que els hi funcionen per apuntar-les i després tenir com una llista de recursos per diferents situacions i anar-les posant en pràctica. A mi, aquest mes de setembre, jo vaig començar un doctorat nou, és a dir, una feina nova que és un doctorat. El doctorat és el primer cop que començo, i va un sopar de professors, alumnes i tal. Era un professor convidat d'una altra universitat i literalment em va dir què fa, en anglès, però què fa aquesta noia rossa a Suïssa. O alguna cosa així, com què fa aquesta guapa noia rosa a Suïssa. I clar, jo em vaig quedar, i això era un sopar en context professional en el que tothom parlava de les seves investigacions. I jo em vaig quedar com... Què faig? Li explico que aquesta no és la manera de fer aquesta pregunta, més que res perquè era l'única noia estudiant, diguéssim, d'aquella sala, i a mi, als altres companys, no els estava fent les preguntes així. Els estava considerant d'un igual. A mi m'estava tractant amb tot el paternalisme del món. Sí, i no vaig tenir cap recurs per respondre, em vaig sentir superfrustrada i li vaig respondre que què feia a Suïssa com amb tota la normalitat del món, com si m'hagués preguntat t'agrada la ciutat. I aquí em vaig sentir superfrustrada també, com de dir, uau, és que realment em falten eines per fer per plantar cara a aquestes situacions. Però bueno. És que també crec que en una situació com la que expliques, i més en una situació com pública, és que a mi que també em sembla surrealista, és que a més haguem de ser nosaltres les que hem de reaccionar sempre, en el sentit de, a vegades és molt difícil reaccionar tu, perquè no només perquè és una pregunta que està totalment fora de lloc, un comentari, sinó perquè et quedes al principi en una situació una mica de xoc, de no em puc creure que t'havia de començar aquest... Sí, totalment. I crec que és una resposta superlògica al quedar-te congelada i és una que ens passa a totes, perquè no t'ho esperes i perquè és molt difícil i al final és una situació de molta violència, aquest comentari, no? A mi el que m'agradaria és que quan es donen situacions així, que hi hagués algú al costat i fos la persona que reacciona, perquè al final no estàs fent potser
la víctima directa i potser és una miqueta més fàcil. Bueno, el que m'agradaria és que no es fessin aquesta merda de comentaris, la veritat, però... O contestar com amb ironia, saps? Com realment poder-li Ja. contestar, doncs aquesta noia guapa i rossa està a Suïssa perquè, a més de ser guapa i rossa, és superintel·ligent, tal. I poder com dir, vinga, doncs et contesto així, però realment en el moment et quedes així com, uau, no m'ho puc creure, i després te'n vas a casa superfrustrada i aquesta persona ni tan sols s'ha adonat que ha fet un comentari completament fora de lloc. Aquest és el problema, que si ningú els avisa, ells sols no ho identificaran, perquè no faran aquesta tasca de revisió, per suposat. Llavors, és molt, molt difícil trobar realment el punt. Així que jo t'admiro molt per com ho fas a xarxes, realment. Sí, per mi és una mica inspiració. Ai, no, gràcies. També és més fàcil, o sigui, al final el que es veu a xarxes és una part petita del que és la vida real, no? I sí que és veritat que jo intento contestar els comentaris així, però és que no sempre es pot i la pràctica fa la perfecció, però a vegades també tens moments de dir, avui estic massa cansada i avui simplement no tinc l'espai mental com per ficar-me en aquesta lluita perquè sé que no es quedarà amb la meva resposta i avui pues, simplement no puc i poso la típica resting bitch face i faig el que puc, però que no és fàcil i no és una situació... crec que és una situació que hem de viure sempre perquè és que és molt sovint que aquests comentaris passen i que és superdifícil respondre i més difícil canviar-ho soles. Per això, al final, jo soc feminista. Totalment. Sí, sí, I això ens sempre porta trobes també un sola. altre... Ai, perdona, Marta. No, que això ens porta també un altre cop a la teva frase a Instagram de I hated the idea of serving men in any way, perquè responent a aquesta pregunta tu per dins estàs pensant estic deixant que aquesta persona em guanyi i no li estic ensenyant que així no es fan les coses, però realment és això, a vegades simplement no és la teva lluita i és perfectament respectable fins i tot deixar de relacionar-te amb persones així, vull dir... Totalment. I que les dones, o sigui, que no hem de ser sempre profes del nostre entorn. A mi em passa moltes vegades de que hi ha una situació masclista i, evidentment, les persones més properes a mi en qualsevol cas em poden demanar l'opinió i preguntar, però moltes vegades persones totalment random, no només a xarxes, sinó en diferents contextos, que et diuen com, ai, que m'ho expliques, és com, no sempre t'he d'estar educant, o sigui, educa't tu, no soc la teva professora, no soc el teu centre psiquiàtric ni tantes altres coses que se'ns assigna sempre a les dones per ser dones. O sigui, només faltaria haver d'estar liderant la nostra lluita i cuidant a l'altre que no entén. Home, doncs... Sí, totalment. Com si fos un nen o una persona incapaç, totalment, 100%. Totalment. Bueno, volem passar ara a parlar també de la teva etapa educativa i de la beca que vas aconseguir per fer un màster a Duke Law i tot el que va desencadenar això a nivell professional després. Així que això, volíem saber si va valdre la pena aquest màster, com ho vas aconseguir i si tenies alguns consells també per la gent que et pugui escoltar. Sí, crec que al final l'etapa de Duke la defineix molt la frase de a vegades es tanca una porta per sobre una finestra. I és que jo vaig fer la promoció que es graduava amb Covid. Llavors, durant el meu últim any, jo havia de marxar 2 intercanvis a Xina i als Estats Units i van tancar fronteres. Així que, evidentment, vaig fer Xina online a les 4 del matí. No, que moltes vegades aquestes coses no es veuen, no? Perquè tothom em diu com, ai, que guai, perquè vas fer la carrera, vas després als Estats Units. I és com, no. Abans d'això, jo em vaig estar com 7 mesos aixecant-me a les 4 del matí per fer classe, després d'haver-me passat 4 anys estudiant xinès per anar a Xina i que mai va passar. Però una mica gràcies a això, el meu segon intercanvi havia de ser a Duke Law, precisament. Llavors es va tancar la frontera, però jo havia mantingut una mica de contacte amb les persones que portaven una mica els intercanvis. I llavors em van dir, bueno, si a la teva universitat li sembla bé que et graduïs més tard, pots venir l'any vinent. I jo, la veritat, vaig dir que sí, perquè al final tenim molta pressió en graduar-nos en un moment, en fer les coses en un cert timing, i això és totalment relatiu. Llavors, a mi realment no m'importava graduar-me més tard si tenia aquesta oportunitat que sentia que l'havia lluitat molt i que realment sabia que era una oportunitat única. Llavors, jo al principi vaig anar allà una mica així com a estudiant d'intercanvi
i m'ho vaig passar superbé. O sigui, al final Duke és una de les millors universitats dels Estats Units i del món i té l'oportunitat de fer unes assignatures increïbles, amb uns professors i professores increïbles. Jo em vaig especialitzar el primer semestre sobretot en drets humans i dret penal internacional, que literalment han marcat la meva carrera. I quan portava ja res, o sigui, acabava d'arribar, quasi portava un parell de mesos, doncs jo tenia aquesta sensació de, uau, és que jo sento que ara mateix, en aquest moment de la meva vida, aquí és on vull estar i sento que tenir l'oportunitat de poder fer un màster en aquesta universitat em permetria realment trobar una miqueta quina és la meva passió, més enllà del que havia fet fins aquell moment, no? Però com puc concretar la meva passió en unes assignatures. I justament aquella mateixa setmana jo em plantejava fins i tot quedar-me treballant o fent ajudant alguna professora, i aquella mateixa setmana la meva professora de penal internacional i la una assignatura que tenia sobre integració social van proposar a la universitat com fer-me una miqueta de sponsors perquè em donés una beca per quedar-me, perquè creien que era una persona que realment estava aprenent tot el que podia per ajudar els altres, no? I, clar, a mi quan m'ho van oferir el quedar-me sota aquests termes i perquè realment aquestes professores havien tingut aquesta perspectiva de mi, clar, és increïble, no? Perquè tu pots creure que estàs fent una cosa i la pots fer tan bé com puguis, però que de cop una altra persona ho vegi i ho vegi d'aquesta manera i vulgui apostar per tu perquè creu que realment el que estàs fent val la pena i realment una formació més llarga doncs, en aquesta institució com Duke podria col·laborar a que jo realment pogués utilitzar el dret per canviar el món cap a bé, per dir-ho així, doncs va ser una sensació increïble. Però per contra, jo soc una persona superperfeccionista i que al final crec que ens passa molt a les dones que tenia tinc i tenia, i espero que és una cosa que se'n va amb el temps, però és superdifícil, que tenia molt síndrome de la impostora. I llavors, clar, jo vaig arribar a Duke una mica ja ho he aconseguit, ja m'he graduat, el que faci, o sigui, el següent pas de la meva carrera ja arribarà i ara mateix només estic gaudint, de cop em diuen, vale, confiem tant en tu que et donarem una beca per fer un màster a una de les millors universitats dels Estats Units perquè realment creiem en tu. Clar, a mi això va ser com, uau, quin honor, però se'm va fer una bola de que jo sentia des d'aquell moment que havia de demostrar que m'ho mereixia. I ningú m'ho estava demanant, o sigui, no tenia pressió per la universitat, o sigui, no era una beca condicional a res, no tenia pressió familiar, o sigui, realment no tenia cap pressió externa. Però sí que és veritat que crec que en un món tan competitiu com és el dret i com pot ser el dret més internacional o el dret més de drets humans, jo sabia que aquesta era una oportunitat que tindria una vegada a la vida i que no la podia com cagar, que al final què vol dir equivocar-te, no? O sigui, és superrelatiu. Llavors jo sento que des d'aquell moment sí vaig gaudir del màster perquè vaig aprendre moltíssim i em van encantar les assignatures, però o sigui, jo necessitava que s'acabés. O sigui, jo recordo els últims mesos, quan teníem exàmens, que a sobre, clar, el sistema americà és superdur perquè la teva nota depèn de la nota de la resta. O sigui, et posen una nota amb un sistema de curva, que vol dir que el millor o la millor treu 4 punts i la resta es fa proporcional. I s'estableix una mitjana de la classe i la majoria tenen aquesta nota mitjana. O sigui, que no ho has de fer el millor que tu puguis, sinó ho has de fer millor que la resta. I llavors, clar, tot això, o sigui, aquesta pressió que jo sentia, he de demostrar que em mereixo estar aquí, el sistema curva que no ajuda, a més, tot això combinat amb que soc una persona que m'agrada molt aprendre, llavors em vaig agafar 800 assignatures també perquè sabia que mai tindria aquesta oportunitat i necessitava... O sigui, jo sentia que si no m'agafava totes les assignatures que volia fer, mai les podria tornar a fer, no? Pues us podeu imaginar, o sigui, el meu segon semestre és que realment quan es va acabar va ser com sort que s'ha acabat. O sigui,
recordo a l'època d'exàmens, el primer examen que vaig tenir va haver-me de plaçar 2 dies perquè tenia tanta ansietat que no podia seure 5 minuts, que és com, uau, o sigui, que guai l'experiència de Duke i quina experiència més única, i ara m'he preguntat si valdrà la pena. I sí, però que perillós és a vegades, no? Doncs aquesta pressió que tens com a estudiant, com a dona i també com a persona. Jo soc molt conscient que jo sense una beca no podia ser allà, o sigui, al final tots els meus estudis he tingut ajudes econòmiques i he tingut beques, llavors també aquesta pressió afegida de sé que el que aconsegueixi o el que no aconsegueixi ara que m'han donat aquesta oportunitat només depèn de mi, llavors només està a les meves mans i que no tindré potser aquest coixí de dir, bueno, si m'equivoco ho faig d'aquí 2 anys, no, sé que és ara o mai. Llavors, Jolina, jo crec que això es parla molt poc, de que és difícil. Sí, és una de les preguntes que et volíem fer, perquè mirant el teu Instagram deies això, que havies tingut molts atacs de pànic, molta ansietat, i pensàvem, ostres, fins a quin punt val la pena passar per tot això, no? Però sí que és veritat que a vegades és per al moment circumstancial de dir, ostres, em donaran aquesta oportunitat, no la vull perdre, i aquesta necessitat com d'estar a l'alçada quan realment no hi ha cap umbral. Totalment. Això, però també això, no oblidar-nos de la perspectiva de classe, de que al final és molt trist, però tenir una educació d'aquesta qualitat al final és un privilegi que molt poca gent pot tenir i que la gent que no tingui els recursos suficients a nivell econòmic per tenir-la pagant per ella, doncs evidentment té moltíssima més pressió. Llavors és aquesta sensació de dir, això potser no em tornarà a passar perquè jo sola, en principi, doncs les coses no canvien, doncs no tindria accés a això, per tant vaig a fer totes les assignatures de tots els màsters que tinguin a Duke perquè no vagi a ser que em quedi amb alguna assignatura per aprendre. Jo amb això em sento súper també, o sigui, m'està passant amb el doctorat perquè estic fent un doctorat a Suïssa que també doncs, el sistema educatiu és molt bo i hi ha moltíssima varietat d'assignatures i llavors jo com a doctoranda puc triar totes les assignatures que vulgui de màster o d'últim curs de grau de totes les carreres que vulgui, sense fer cap prova d'admissió ni res. Llavors és com que cada 2 o 3 dies obro el portal i començo, ostres, m'hauria d'apuntar aquesta assignatura d'història del feminisme, m'hauria d'apuntar això de gènere i filosofia, m'hauria d'apuntar a Gender Economics, a The Political Economy of Gender, i com començo a mirar 700.000 assignatures i després és com, ostres, però tranquil·la, perquè realment no tens, o sigui, que tinguis aquestes oportunitats no vol dir que hagis d'omplir el 100% del teu temps amb aquests recursos només perquè tens aquesta sensació de dir, ostres, potser això no torna a passar mai més, ho he de fer tot, ho he de fer ja. Perquè al final és això, acabem perjudicades de la salut mental realment per l'autoexigència. I ja no només fer-ho, sinó fer-ho i fer-ho bé i fer-ho a la perfecció. Això és la segona. Que també s'ha d'aprendre a dir, ostres, agafo aquesta oportunitat però m'ho prenc com, bueno, per gaudir, no? De poder tenir aquesta oportunitat d'aprendre, però no més enllà d'intentar ser la millor versió de tu mateixa. Doncs poder no cal. Totalment, i que justament jo, el post que heu vist a xarxes, no va ser una mica això, o sigui, a mi al setembre, que ja estava treballant a la Cort Penal Internacional, em va arribar un document, o sigui, diu que ens graduàvem al maig. I era com una mica, si més o menys has passat les assignatures, et gradues, però no tenies les notes finals fins al setembre. Llavors a mi em va arribar un mail que a sobre després crec que feia públic, no recordo com era el funcionament, però que a 2 persones només de la promoció els entregaven honors de graduació. Que, jolín, graduar-te amb honors de Duke, o sigui, bueno, que m'ho expliques fa 2 anys abans i us dic que t'has fumat, no em perdó. Però, clar, i a mi en aquell moment em van arribar i jo estava superfeliç i molta gent, o sigui, em va començar a felicitar, cosa que, jolín, és molt guai perquè vaig posar-hi molt esforç, però jo en aquell moment el que pensava era com, per mi, el que va tenir més valor va ser que, tot i que jo estava tenint atacs de pànic tots els dies, vaig ser capaç de fer exàmens de 10 hores, en els quals, entre les 10 hores, bueno, plorava cada 2, els vaig acabar tots, els vaig presentar i vaig acabar. Llavors, era com, jolín, que guai els honors, però que guai el dir, bueno,
doncs ho he aconseguit, independentment, no? O sigui, al final també vull visibilitzar això de dir, jolín, és que brillen molt els honors, però és que per mi una cosa que brilla moltíssim més i que no es visibilitza gens, i menys amb dones i amb dones joves, és el fet de dir la meva salut mental estava molt malament en aquell moment i tot i així ho vaig aconseguir i vaig fer el que em vaig proposar, que era fer uns exàmens i, evidentment, estic supercontent d'haver-ho fet amb honors, no? Però jo en aquell moment no pensava en treure honors, jo pensava en fer-ho el millor possible, que al final doncs, el millor possible va ser molt bo, però és que no passa res perquè jo m'hagués sentit igual d'orgullosa de mi mateixa amb qualsevol altra nota. Totalment. A vegades acabes un èxit, com el meu màster. Exacte. Bé, se'ns acaba una mica el temps i a mi m'agradaria fer-te una última pregunta que potser és una mica més polèmica i és que a mi em va passar també. Jo va haver una època de la meva vida que volia dedicar-me al dret internacional públic també i se'm va aconsellar des de part de la universitat, de professors de la nostra universitat, que aquella sortida laboral no tenia cap sentit, que no guanyaria gens de diners i que millor em dediqués al dret mercantil o altres coses que donaven més diners. Llavors, també et volia preguntar tu, que estàs fent aquesta decisió, si et sents realment que estàs fent una decisió de risc, si compensa o si potser en aquest cas doncs, sí és de risc i sí compensa, però potser tenim més marge d'error i realment hi ha persones que estiguin en un punt en el que no puguin assumir aquest risc i realment hagin d'optar sí o sí pel dret fiscal o el dret mercantil. És a dir, com ho veus tu i si realment creus que hi ha un estudiant que diu realment sento que el dret internacional públic o el dret humanitari és el meu, com ho pot fer per fer-ho de la via menys precària i que impliqui menys recursos econòmics si és que no els té? Aquesta és una gran pregunta. Jo crec que el primer que hem de tenir en compte és que el dret fiscal, el dret mercantil són els camins fàcils perquè són els que ens han dit a la universitat que són els camins fàcils i que és el sinònim d'èxit de moltíssimes persones perquè això és el que s'han implantat a l'aula, però no és així. I hi ha moltíssimes sortides que no tenen a veure amb uns àmbits més orientats a l'empresa que no s'exploren a la carrera. Llavors, jo el primer que diria és superimportant no rendir-se en el sentit de, jolín, si t'agrada una cosa, i més als 23, 24, 25 anys que t'estàs graduant, seguir-ho intentant anant a conferències, per exemple, perquè a conferències pots veure quins professors de quines universitats estan anant, mirant a veure si pots fer un màster que t'especialitzi molt més. A Europa tenim màsters boníssims en dret internacional públic en diferents àmbits. I als Estats Units també, però és que aquí a Europa jo crec que tenim els millors d'especialització. Després, intentant apuntar-te a cursos online. Jo ara mateix he fet un curs gratis sobre justícia transicional que ha sigut increïble. I, per altra banda, explorant opcions laborals que no et plantejaries. O sigui, al final sembla que has d'anar a la típica fira de carreres, apropar-te al despatx i així és l'única forma d'aconseguir feina, però no. Escriure mails, posar-te en contacte amb persones, escriure directament a organitzacions, anar a esdeveniments que facin les organitzacions. Tot això també és buscar-te oportunitats laborals. Jo crec que sí val la pena. Jo al final vaig apostar per fer el que a mi m'agradava i he provat moltíssimes coses diferents i val la pena perquè al final ets tu l'única persona que t'has de llevar cada matí i has d'anar a treballar. Llavors, l'única persona que ha d'estar satisfeta amb el que estàs fent ets tu. I sí que és veritat que és més difícil perquè no és el camí que sembla que sigui el que t'estan imposant a la universitat, però és que jo crec que en un moment a la universitat jo pensava que m'estava sortint una miqueta del camí, però és que no m'estava sortint del camí, només estava fent el meu propi camí. I crec que això és superimportant d'entendre, que hi ha milers de camins diferents i cada persona pot construir el seu. I jo crec que val molt la pena el no deixar de banda el que ens apassiona, sobretot si és un àmbit així més humanitari, perquè sembli que és difícil, perquè sí que pot semblar més difícil, però una vegada estàs dins, val la pena i pots anar navegant entre diferents oportunitats i explorant-les, cosa que a mi és una cosa que em sembla molt, molt, molt important. És molt interessant, la veritat. Jo estic completament d'acord, però bueno, sí que entenc que tens tota la raó que des de la universitat també potser, no sé, no interessa plantejar-ho com un camí possible més i que no necessàriament és més difícil que
buscar un altre tipus de dret, no? Però bueno, sí que aquí ja és cadascú les ganes que tingui d'intentar-ho i les possibilitats també. Sí, I després preguntar i investigar. només lluitar per tu, perquè realment ningú et buscarà la solució, a no sé que trobis un bon professor o algun bon mentor que realment et conegui bé i et pugui ajudar una miqueta més. És complicat i molts cops t'has de guiar per la intuïció, de dir això m'agrada, anem a provar i no hi ha més prova i error. I també tenir una miqueta de fe en que tot anirà sortint, no? És una de les coses que he après, que si la lluites, bueno, a poc, més tard o més d'hora, arribarà d'una manera o d'una altra, no? Poder no és la teva feina perfecta, però a poc pots anar polint i a poc surts de la precarietat i a poc vas gaudint més de la posició i de la feina que fas. I també has dit una cosa superimportant, que és sobre la importància i el valor que també té l'educació no reglada. O sigui, hi ha cursos gratuïts d'un valor incalculable. A mi també m'ha passat això aquest curs, perquè jo tinc una mica de titulitis, sincerament, no m'amago, ho tinc, sóc així, i tinc una obsessió, sembla que estic addicta com a treure màsters o no sé què em passa. Llavors aquest any he descobert la formació no reglada i estic aprenent tant o més, significativament més, de fet, que el que vaig aprendre, per exemple, al màster d'advocacia. I parlo d'un curs, per exemple, que es diu Polítiques Públiques d'Igualtat, organitzat per Núria Varela, era completament gratuït, 0 euros, online. O sigui, pràcticament cap recurs necessari per poder-lo fer. Després he fet un curs d'una activista que es diu Noura Marlamarty sobre apartheid de gènere i també toca temes de dret internacional i les dones en situació de guerra. Superinteressant i a un preu superassequible, i el contingut i el valor i el networking que fas en esdeveniments així és que és superinteressant perquè ja trobes gent amb un perfil molt diferent al que podries trobar en altres esferes. Llavors també és superimportant fer un recordatori que l'educació no només és pagar per un títol, sinó que també hi ha moltes formes de mantenir-se com actualitzat i de mantenir-se en l'esfera de l'àmbit que et pugui agradar. Òbviament, no tot és fàcil ni es pot pagar, però que realment hi ha bastants recursos que a vegades ni coneixem perquè les organitzacions que els fan no tenen ni recursos suficients per fer-se publicitat perquè arribi a tothom a qui hauria d'arribar. També és interessant això. Sí, o sigui, sí que és veritat que és una bona manera d'especialitzar-se, però també és veritat que fer màsters en bones universitats és un passaport segur en segons quines organitzacions, empreses, i ascendir a certes èlits. Sí, totalment. És on hi ha oportunitats, és que les coses són com són. O sigui, crec que és molt bona oportunitat, però també és cert que si pots escollir, escolliràs una bona universitat amb molt de renom perquè et donarà unes certes garanties. Sí, o sigui, això ho comentem sempre, no? Que la majoria de gent que entra a la Comissió Europea ve de les mateixes universitats, en concret del College of Europe, per exemple, i aquí ja tens una barrera molt gran perquè té un preu aquesta educació i és veritat que en el sistema d'aplicatiu, per exemple, a les Nacions Unides o a la Comissió Europea, la formació no reglada no té tant de valor. Llavors també és interessant començar a donar-li valor a més a la persona i a les seves característiques, a les seves habilitats i els seus coneixements més enllà dels títols reglats. Jo crec que és important. Almenys ha sigut com el meu descobriment del 2023. I també per saber una mica què t'agrada, perquè al final aquestes titulacions no reglades et permeten explorar coses que potser no pots mullar amb un màster, però que pots provar-les. Totalment. Sí, molt bé, doncs jo crec que anem acabant l'entrevista, malauradament, i ens agradaria que ens nominessis la nostra pròxima convidada. Doncs mira, crec que seria molt guai que parléssiu amb la Mar Soriano. Ella és una advocada especialitzada en estrangeria, és la meva amiga de la uni, però és que és una persona que va decidir marxar a la frontera sur d'Espanya a treballar amb persones migrants i refugiades i està fent una feina increïble i jo l'admiro moltíssim i l'estimo moltíssim. Que guai. Doncs anotat queda i ja està. A veure si va. Bueno, això de la propera convidada també un aclariment. És una metàfora, eh? La propera convidada no serà, però serà en algun moment. Exacte. Em sembla bé. Doncs dic la frase final, Marta. Sí. I a tu, que ens escoltes, recorda, la Carla també va començar estudiant dret.